este programa que es maravilloso, carajo. Sería así y cantant sería... ¿Dónde crees que vas? Esta noche estoy en Palma. Una mica així seria. Jo s'ha d'imitar qualcú, ara, per exemple, en Sabina, que és el primer en què te fixes, perquè ha de ser complicadíssim. Hi ha una cosa molt important, que és la musicalitat de cadascú a l'hora de parlar. O sigui, Sabina, si et fixes, fa com puntes. Estoy encantado. Sempre parla com cap a dalt. I deixa les frases obertes, no? Un altre que és molt complet és Boris. Boris, per exemple, és una persona que té molts registres. Has dit Boris? Pero por favor, mira lo que foto, qué divino está en esa foto, qué guapo. Bueno, Boris lo que tiene es que es muy completo como personaje porque de repente está subiendo mucho y hace hacia arriba, de repente está bajando y dice, pero qué belleza, qué collarcito más mono llevas, Lina, es maravilloso. Muchas gracias, Boris. Sí, es muy rico. Y llavors ha d'imitar dones, per exemple, hi ha qualque tret especial, ara hem posat amb una de dona, i com l'imites, per exemple? La duquesa d'Alba. La duquesa d'Alba és un personatge que té una característica molt especial. A mi se'm dona, no malament, però em costa molt més fer dones, perquè la veu de la que parteixo és més aviat greu. La duquesa d'Alba té una veu molt especial. Y tiene una voz en la que está hablando todo el rato de esta manera. I té una veu molt especial, però ha de tenir o ser molt nasal, o ser molt gutural, tenir alguna cosa diferent perquè la pugui arribar a fer. Hi ha molt de personatges de les Illes que han estat notícia per coses bones i dolentes. Jo no sé si ara tu te pots posar la pell, per exemple, d'un expresident que dimarts ha de venir a declarar, o seria una pregunta massa difícil, perquè potser ara fa estona que no xerra, el manca un públic. No, però el que sí que puc dir, que l'actualitat de Palma i de Mallorca ha d'estar present també a Jesús Pen. Clar, si l'Obama ve a Palma, i el Zapatero, i el Rajoy, i tota la plana política, doncs també s'han de tocar aquests temes, i alguna coseta apareixerà. Francesc Antic, Rafael Nadal? Rafa Nadal, segur. Rafa Nadal, segur. Mates és possible. Companys artistes de Palma, també. O sigui, hi ha moltes sorpreses d'aquí. Ah, sí? Molt bé. I tu, ara que parlàvem d'això, estàs a TV3, ara que parlaves d'imitacions de polítics, tu estàs a Cracòvia, a Polònia... Hi ha qualque personatge que se t'hagi resistit de tots els que, per exemple, un equip de guionistes t'hagi demanat? Ui, molts, molts. Ara, per exemple, estem treballant... Clar, el nou govern, per exemple, el nou govern d'Artur Mas. Jo feia el personatge de l'Artur Mas allà al Polònia. I ara estem treballant en els nous consellers, la nova plana política, tot el que és nou, no? I que la gent necessita veure què passarà, cap a on tiraran, si ens donaran joc o no. O sigui, que estem en aquest procés de creació de personatges, no? Però, i els que no oblidem, no? Com...